protocol com a expresident de la Generalitat li correspon estar i arriba així una mica apressadament perquè és conscient de l'hora que és i que a les 12 havia de començar l'acte i serà, per tant, possiblement de les últimes personalitats destacades que faci l'entrada al Saló Sant Jordi. Encara n'hi ha una, Joan Carles, que ha arribat encara una mica més tard que s'arriba, que és Josep Piqué. Acaba just en aquest moment, el president del Partit Popular de Catalunya, just en aquest moment acaba d'entrar dins del Palau de la Generalitat. Sempre ens en faltarà algú. Siguin benvinguts a l'acte de la presa de possessió del president de la Generalitat de Catalunya. Els hi preguem abans, però, tinguin la gentilesa de desconnectar els seus aparells de telefonia mòbil. Ja senten les instruccions que es donen des de la megafonia del Saló Sant Jordi perquè doncs, tots els convidats prenguin el seu seient i, per tant, doncs, aquest acte està a punt de començar i vostès el podran seguir en directe a través de Televisió de Catalunya. Els convidats han segut els seus seients, d'acord amb les instruccions que se'ls hi ha donat, i de seguida veurem sortir del despatx del president de la Generalitat, el president en funcions, Pasqual Maragall, acompanyat del president investit, José Montilla. D'alguna manera, el timing, la successió d'actes o de fets al Palau, al Saló Sant Jordi, començarà amb un discurs del president en funcions, de Pasqual Maragall. Després, el president del Parlament, Ernest Benach, llegirà el decret d'anomenament de Montilla i la fórmula de la promesa, i després el president electe farà la promesa o jurament del càrrec. I finalment, el president en funcions, Pasqual Maragall, farà lliurament de la medalla de president de la Generalitat, la condecoració que distingeix el president de la Generalitat, José Montilla. I finalment, Montilla pronunciarà un discurs abans de sentir-se les notes de l'himne nacional de Catalunya, dels Segadors, a càrrec del cor de cambra del Palau de la Música Catalana. Aquí tenen els líders polítics catalans i els membres del govern en funcions asseguts ja en un lateral de la Sala Sant Jordi, queda mirant a la mesa presidencial a la banda dreta d'aquest gran saló, i la resta del públic estan situats en dues grans lleixes de cadires a banda i banda de la sala. Aquest és l'apartat de l'altre costat on dèiem que hi havia els pares de José Montilla. Aquí tenen en pantalla Antoni Montilla i Anna Aguilera, i també altres personalitats destacades, Gregori López Raimundo, Lluís Martínez Sistac, Jaume Bonet, les autoritats que s'han donat cita en aquest acte solemne de presa de possessió del nou president de la Generalitat. L'escenari, el Saló Sant Jordi, és un saló que data del segle XVI, que es va construir amb l'ampliació renaixentista del Palau de la Generalitat, igual que data d'aquella època la mateixa façana del Palau. I inicialment s'havia concebut com un espai per allotjar una nova capella, una nova església al Palau de la Generalitat, per substituir la capella gòtica, la petita capella gòtica que encara hi ha aquí al Palau. És l'espai de les màximes solemnitats, l'espai que té el balcó que dona a la plaça de Sant Jaume, presidit per aquestes imatges que tenen en pantalla, el rei Joan Carles, el retrat del rei Joan Carles, i una estàtua de Sant Jordi, així com la senyera, la bandera de Catalunya. Veiem arribar Joan Clos, el ministre d'Indústria, que juntament amb el ministre Sevilla és la representació del govern de l'Estat. Veiem ja que han sortit del Saló Verge de Montserrat i del despatx del president les esposes del president Maragall i del president Montilla. Diana Garrigosa i Anna Hernández comenten distesament en aquests metres que la separen de l'entrada del Saló Sant Jordi. Coincidint a l'entrada amb el ministre Clos, a qui saluda.
Ana Hernández i Diana Garrigosa seuen davant dels pares de José Montilla en un dels llocs preferents d'aquest Saló Sant Jordi. I ara sí que es pot dir que la pràctica totalitat de les cadires principals del protocol estan ja ocupades i que no és esperable que l'acte s'hagi de demorar més. Com veuen en aquestes imatges, surten ja Pasqual Maragall i José Montilla del Saló Verge de Montserrat, caminen per la galeria gòtica, els metres, l'últim tram que els separa fins a l'entrada del Saló Sant Jordi. Els esperaven a la porta de l'Arxiu de Comptes Ernest Benach i Jordi Sevilla, que compartiran amb ells la taula presidencial. Aquest és el moment en què entren al Saló Sant Jordi. I avancen, enmig dels flaixos dels fotògrafs, cap a la mesa presidencial. Honorable senyor Pasqual Maragall, president en funcions de la Generalitat de Catalunya. Molt honorable president de la Generalitat, molt honorable president del Parlament, consellers, presidents, ministres, autoritats, senyores i senyors, el meu paper avui és necessàriament discret, com correspon a un president que em dona pas a un nou president. L'important i rellevant de l'acte d'avui és que la institució de la Generalitat de Catalunya assegura la seva continuïtat, que és una continuïtat històrica, puix que esteu assistint al pas del president 127è al 128è. El setè president de la Generalitat d'ençà de 1931, és a dir, de la Generalitat recuperada. És cert que durant prop de 40 anys la presidència s'exercí des de l'exili i en unes condicions excepcionals per part del president Tarradellas. Però els presidents Irla i Tarradellas van saber preservar amb dignitat i honor les nostres institucions. Els hi haig de dir personalment que jo he treballat en aquesta plaça des de 1965 quasi ininterrompudament. Aquesta plaça ha vist coses, la plaça Sant Jaume, que es diu així perquè hi havia una església, que era l'església de Sant Jaume, que es va fer córrer i va donar lloc al que ara és la plaça. Aquesta plaça, dic, he vist durant aquests anys, durant tot aquest període, moments transcendents, importants, emocionants. Ja sóc aquí, de Tarradellas, el tranquil Jordi Tranquil del 23F. El dia de les Forces Armades del mateix any, que va representar una recuperació de l'optimisme democràtic, la petició dels Jocs Olímpics, de fer els Jocs Olímpics a Barcelona el mateix dia, el 17 d'octubre de 1986, amb 200.000 persones a Montjuïc que celebraven l'atorgament a aquesta ciutat de Barcelona dels Jocs Olímpics del 90.